Una setmana més us presentem l'agenda cultural. En aquesta ocasió destaquem el FEM Festival, un cicle de concerts que se celebra a la Vila del 4 al 7 de juliol i que posarà en relleu la presència de dones als escenaris. Tot seguit, us destaquem les actuacions que trobareu. La cantautora i productora Alícia Rey presenta el seu segon disc amb 4 veus, guitarra, violí i teclat, música per gaudir i deixar-se portar. Gemma Humet arriba amb un nou directe anomenat Miralls, un espectacle amb una posada en escena i una escenografia molt cuidades. Cinta és l'aposta emergent, la veu és la protagonista de la seva proposta. La Girl Band, al·lèrgiques al pol·len, també venen amb una nova posada en escena, un directe molt festiu i ballable. I amb el show autèntic de Coco, el grup revelació en el panorama de les versions, es claurà el FEM Festival 2024. Gaudim de la cultura!